Hola, què tal? Soc el Cisco i estic aquí per fer-vos un tastet de les activitats que fem aquí a l'Institut Blanchard en l'àmbit d'educació física. Comencem per un dels espais destacats que tenim aquí al nostre institut, que és el pavelló cobert. És un gimnàs molt ben equipat que ens permet fer tota mena d'activitats acrobàtiques, coreogràfiques, amb novetat, per exemple, d'aquest any, amb l'activitat de ioga, amb una monitora especialitzada i una activitat que ha tingut molt bona acollida, que desitgem que continuï la resta de cursos. A més, aquest espai ens permet fugir de la calor a l'estiu i del fred a l'hivern, ni que sigui un cop per setmana. I pel que fa als espais outdoor, el centre disposa de 3 espais ben diferenciats i ben amplis que permeten practicar tota mena d'esports i un petit bosquet que també permet fer activitats a la natura. Pel que fa als esports, busquem aquells alternatius que permetin una pràctica universal independentment del nivell i el que els alumnes hagin fet prèviament. I bé, el millor és, com sempre, fer la pràctica i gaudir de l'esport.